Me llamó la atención de un señor mayor que estaba durmiendo en la calle hacía 3 meses, que cobra su jubilación, pero que no encuentra un piso de alquiler que sea más barato de 450 o 600 por ahí. Había una persona durmiendo en medio de un parque, en el medio, sin resguardarse de nada. Y bueno, me ha sorprendido que estuviera tan en medio con la humedad que hace en esa zona y nada. I molts estrangers que venen absolutament desprotegits, que inclús no tenen manera de marxar com per rectificar, no? Vale, jo venia aquí buscant la riquesa, poder, un treball o canviar de vida, que en absoluta misèria, pitjor que casa teva d'abans, no? Això impressiona moltíssim i sobretot les seves mirades entre por i agraïment. Un dels nois que hem entrevistat viu fent xatarretes d'aquestes i ho ven i està estalviant per comprar-se una furgoneta per anar-ho venint i m'ho ha regalat. Ja abans de venir ja tenia consciència de lo dur que ha de ser viure al carrer, però tot i així el primer cop que m'he encarat amb algú i per fer les preguntes corresponents, la veritat és que era una situació dolorosa. Recomanable, també per deixar d'estigmatitzar la pobresa i veure-la així una mica de cara. Que es tracta de persones amb estudis, persones que van cada dia a la biblioteca, que mai s'haguessin imaginat trobar-se en aquesta situació. A mi el que m'ha impressionat, almenys els dos que hem entrevistat, era la dignitat de la gent que està al carrer. No estan resignats o vençuts, sinó que tenen ganes de superació. Si és una persona normal i corrents com jo, que està dormint al carrer. El cens per mi ha estat una experiència superemotiva, molt intensa i sobretot molt humana. Em quedo amb les mirades que m'han tocat, mirades que parlen. I pensar, ostres, estem a Barcelona, no? Una ciutat no? Tan maca, tan rica, tan plena, ostres, i el que té és moltíssimes persones doncs, en absoluta pobresa, rodejats de riquesa, no? Just al seu costat. Ja no estem parlant de la desigualtat mundial que n'hi ha amb les persones, sinó amb persones que viuen al nostre poble, que diguem així. Tinc ganes de veure resultats i solucions. Nits com avui fan veure que sí, hem fet molt camí, però que queda molta feina per fer i que hem d'arribar a tothom i hem de trobar el canal perquè hi ha molta gent dormint al carrer i veure-ho és sorprenent. Realitat dura, pura i ganes de canviar el món. S'aconseguiran moltes coses amb aquestes petites iniciatives. I us animem a que continueu tots i seguim col·laborant. Gràcies!